A Menorca, el jutge ha arxivat la querella contra els dos activistes en defensa de l'accés públic pel camí d'en Cain, interposada per la propietat de la finca de Vinimoti. Considera que els demandants no han pogut provar que durant l'excursió reivindicativa del 5 d'octubre de 2014 es produïssin danys a la propietat i retira, per tant, els càrrecs. Però els membres de l'associació Amics del Camí d'en Cain, de Ferreries, tenen encara una altra causa judicial oberta pels amos de Vinimoti, que mantenen tancat el pas pels seus terrenys. Vale.